Què entenem avui dia per màrtirs? Quan l'Església declara algú màrtir, què vol dir? El màrtir, dit de forma molt breu, és Crist, dit de forma més explicada. És aquell que mor en les mateixes disposicions de Crist. El màrtir és una persona que és assassinada, però no li pren la vida, sinó que ell dona la vida. El màrtir no mor lluitant, sinó que és una persona que mor pacíficament. Mor per amor a Déu i per amor als altres. No hi ha un amor més gran que donar la vida per als amics. El màrtir és una persona que té una gran bondat, que fa el bé als altres, que ell té aquest amor a Déu, aquest amor als altres, aquesta bondat personal, aquest fer el bé a les altres persones. El màrtir no mor per una causa política, sinó que mor per una causa religiosa. Dona la seva vida per Crist. És una plenitud, per tant, té la persona i un bé per la societat que convé difondre. Recordem aquests que han tingut aquesta plenitud de ser semblants a Crist, de morir en les disposicions de Crist.